Què hi fas aquí? Oh, vinc a la rebetlla de Sant Jordi, no? Però aquest any no la podem fer aquí, la rebella. Oh, no, és veritat, i com ho farem? Doncs he pensat una forma ben original, la vols veure? I tant, a veure. Primera recomanació. L'home que va viure 2 vegades, sense codi de barres, va ser assassinat al Consell Polític, casat amb la farmacèutica, la dona de la seva vida, que construirem plans per un futur junts. Un futur consumits pel poc, però amb l'aigua que vols. I que si ens ensenyessin a perdre, guanyarien per sempre. Molt interessant, Laura, m'ha agradat molt. Sí. Doncs què et sembla si després d'aquestes recomanacions escoltem una mica de música? Em sembla perfecte, però aquí no hi ha cap músic. No, estem preparats per a això. Creiem que podem connectar amb algú especial d'aquí del poble. Em sembla que sí, perquè ja em sap greu que estigui confinat, però bueno, des d'aquí enviem un petó molt fort a totes les persones que estiguin confinades a aquesta rebella de Sant Jordi. Però va, qui tocarà i què cantarà? Doncs el Miquel Matamoros ens amenitzarà aquesta vetllada de llibres. Doncs, Miquel, des de casa, endavant. Hola. Una vegada el Jaume Cabré, l'escriptor, me va dir que la mort d'una llengua suposava la desaparició d'una forma d'entendre el món. Nosaltres entenem el món a través de la llengua en la que pensem, en la que parlem. Nosaltres manifestem allò que sentim a través de la llengua que nosaltres pensem i sentim. Per tant, la mort d'una llengua és la mort d'una forma d'estimar. I, per tant, no ens podem, en aquests temps que corren, no ens podem permetre el luxe de perdre la capacitat d'estimar a través d'allò que som i d'allò que hem heretat dels nostres ancestres, de la nostra llengua i la nostra cultura. Tocaré una cançó que es diu La tardor dels meus ulls, que parla precisament d'això, d'estimar a través de la nostra llengua, aquesta llengua que tenim que és tan especial, tan bonica i tan rica. Et daria la tardor dels meus ulls a canvi d'un somriure sincer. I si vols una vida en tardes de diumenge, t'oferiré 1000 geranis per regar i un trosset vora la mar. Anar a l'estiu i podríem fer nortet i a l'hivern veuríem com l'aigua a l'era fa créixer les cols. Veus aquella figuera d'allà? Podríem assentar-nos a sota a fer un té, amarats del silenci de la tardor de la vida. I si tens ganes de somiar, t'escriuré 1000 versos a cau d'orella. Avui el Montsià s'ha despertat en capell
i potser caure un xafec d'estiu. Podríem fer l'amor mentre mos mengem a petons, hasta acabar abraçats entre olor a terra mullada. Veus aquella barqueta d'allà? Quan la nit dels mos vingue a buscar, mos portarà mar endins, allà naix lo dia, allà on tot és just, bonic i ple de llum. Doncs, Miquel, moltes gràcies per la teva música. En aquests moments es necessita això. Maite, vine, que aquí n'hi ha més. Ah, i tant. Oh, quina és aquesta secció? Aquesta és la secció juvenil i infantil. Ah, No ens anem d'oblidar amb ells també, perquè No, per no. la rebella alguna coseta també. i tant, doncs a veure, va. Estàs preparada? I tant, tu recomana, mira. Doncs tenim aquest llibre de La diversió de Martina, que a les nenes, sobretot d'ESO i final de primària, els hi encanta. Te'l col·loco aquí. Vale. Un altre llibre que també està bastant de moda i que millor que sigui per Sant Jordi, de la Nenúfar i de la Matoll, del Club Super 3. Encara dura això, eh? Encara dura, encara dura. Ui, aquest és brillant i les ratites surten volant. No, aquest no el conec, m'hauré de posar una mica en Sí. situació. Oh, aquest és un clàssic de la biblioteca. La Isadora Munt. Els hi encanta. Trobo que estic molt desfasada. Oh. No els conec. Això de no tindre nebots petits, o sí? No, ja ha passat a la història, això. I una altra bruixa, podríem dir. L'Anna Cadabra, que també els hi torna com cabres, una miqueta. Que bé, quantes I tant, oportunitats i n'hem agafat dos. per anar seguint la saga, no? I la segona tant. col·lecció. Hem començat pels primers i anirem continuant a veure si s'anima la gent a vindre, doncs continuarem. I tant. I ara no ens n'oblidem dels més adolescents que també necessiten una miqueta de lectura i de trobar el seu espai. M'ha agafat aquest llibre de poemes de la Samantha, que va ser una concursant d'Operació Triunfo. Ah, molt bé. Sí, a veure si el venen a veure. I aquest ens han dit Nadie como tú, de la Martina d'Antiocha, que diuen que té molta sortida. No ho sé. Home, aquest ja... Sí, és són unes gruixut. quantes pàgines, eh? Aquestos me sembla que s'han colat. Ah, i aquest, espera, ara tornem a l'infantil, perquè han tret de la nova col·lecció dels contes desexplicats el rap de la Rapunzel, i aquests contes són ben especials. Molt bé. I si voleu un conte diferent, aquest ho és, l'heu de llegir en parella. Així que mares, pares, padrins, padrines, tiets, tietes, tothom, ja ho sabeu. I una sorpresa d'última hora de Sant Jordi, un autor de novel·les d'adults ha tret un llibre infantil. Sona bé, no ho sé, a veure què tal. I per últim, aquest diuen que té molta tirada, com la seva autora, la Míriam Tirado, Ah, molt bé. que si heu llegit El fil invisible, aquest és un conte imprescindible. I de moment, aquests... Home, Déu-n'hi-do, la pila, mai millor dit, m'has fet aquí una pila de llibres que penso que no, els adolescents i els infants poden venir a passar una bona estona i, com has dit tu, venir acompanyats per continuar llegint, no? Que això està molt bé. Sí. Doncs la segona recomanació de novetats d'aquest any de Sant Jordi ho farem d'una forma ben original. Sabeu el joc de passar paraula? Doncs intentarem fer una cosa així. Oh, però jo, Laura, jo no et veig des d'aquí, eh? Ah, Però bueno, m'ho passes per sota? sí, i tant. Quan No, ho no. encertis,
que hem de seguir les recomanacions que toquen, claro. Vinga, va, jo estic preparada. Amb la A, futbolista del Barça. Ostres, futbolista del Barça n'hi ha molts, Ha de ser algun d'aquestos especials que va marcar història. L'Andrés Iniesta. Correcte! Molt bé. Títol del llibre, La jugada de la meva vida. Memòries. Bueno, esperem que l'Andrés encara pugui publicar-ne unes quantes més, però... Endavant. Amb la M, youtuber ben pagès. Un youtuber ben pagès. Calla, que ma mare em va dir que va sortir l'altre dia al fax i que va explicar que, bueno, les 1000 històries. El Miquel aquest, el Miquel Montoro. Correcte! El Miquel Montoro, web, les meves aventures del camp. No viu aquí a Lleida, però quasi bé com a que el podem tenir al nostre territori. Interessant de llegir-lo. Aquesta és una mica curiosa, perquè no és una lletra. Ah, no? No. A veure, va. Amb 50. Amb 50? Sí. Amb 50 sortides per descobrir. 50 sortides per descobrir. 50 excursions que puguem fer. I tant! Ostres! Correcte! Això sí que és. 50 excursions per la història. Doncs mira, és una manera també de conèixer el nostre patrimoni d'aquí a Catalunya. Interessant. Ara que, bueno, de moment no es pot sortir de la comarca, però es podem sortir ben aviat. Seguim. Sí, estàs preparada? I tant, ara ja vaig omplint. Amb la S, esportista de la nostra terra. Esportista de la nostra terra. A veure, amb la S... El Súquer. Ah, no, el Súquer és de Palau, però potser no fet, no? Crec que encara no, Encara no. Home, sí, aquell que va sortir amb aquell de Malló de les Cuines, que, bueno, també podíem fer un llibre. El Saúl Cravioto. Correcte! Molt bé. El Saúl ens presenta 4 años para 32 segundos, la recompensa de l'esfuerzo. Pues la veritat és que interessant també, perquè els esportistes guanyen medalles, però també explicar-les com les guanyen i l'esforç que comporta és interessant. Molt bé. Més? Sí, ara aquest també és una miqueta diferent. Vinga, va. Amb 100. Amb 100? No sé si t'atreviràs. Amb 100 possibilitats d'endevinar, pot ser? Quasi. Vinga, va, dispara. Amb 100, comença amb 100. No sé si t'atreviràs. Ah, que comença amb 100. Sí. A veure, amb 100 peus. No. 100 pàgines, no, tampoc. 100... Dóna'm una altra pista, va. És semblant al de les sortides, de les excursions, Vale. però amb una miqueta de misteri. Ah, home, doncs això que està de moda ara, els escapes... 100 escapes... Bueno, escape room no, perquè si no seria... 100 escapades. Sí, podem dir que sí, que és semblant als escape rooms. Molt bé, mireu, 100 escapades misterioses per Catalunya. Misterioses, endavant. A veure, no sé si al Palau tenim alguna escapada misteriosa. Bueno, l'haurem de llegir, a veure. I l'últim. L'últim ja, home, i tant. I l'últim és amb la M, cuiner, que cuina brutal. Home, bueno, si m'haguessis dit cuinera, jo hauria dit ma mare, però no tenim un llibre de receptes de ma mare, però, home, si és brutal, ha de ser el nostre cuiner de casa nostra, el Marc Ribas. Correcte! Molt bé, doncs mira, ara no sé què dir-te, si li dic o no a ma mare que puc agafar aquest llibre, perquè si no em farà cuinar a mi. Doncs perfecte, Laura, ostres, m'emporto entre escapades, sortides i coses, doncs molta feina. I ara per acabar, doncs us volem ensenyar, bueno Maite, t'ensenyo perquè tu ets aquí, els llibres que creiem que més us poden transmetre durant aquest any per diferents causes o temàtiques. Esteu preparats i preparades? I tant, ja estem predisposats a tot. Laura, el que mos ensenyis, el que mos recomanis. M'agradaria començar amb aquest. Ulls de Cogula. Aquest llibre, per mi, és molt especial també perquè és d'un professor que el vaig tindre a l'ESO i és de proximitat, és veí, quasi de Bellvís. Un gran llibre. A més, el Premi Maria Mercè Marçal d'aquest recent any, vull dir que és un llibre recent que el Jaume està firmant encara, vull dir que esperem poder-lo convidar a vindre al Palau. A veure... Amb sentiment. Un llibre de... No? Que ara aquests dies se n'ha i parlat tant, molt, no? De les paraules d'Arcadi. Què hem après del món i com podem actuar? Arcadi, moltes coses que dius i moltes encara queden per fer, però
et tenim present i esperem que això, no, continuem lluitant per un món millor i més just en tots els aspectes. Interessant també. Un llibre amb ulls de dona que també cal una mica visió femenina en Home, aquest a món. més, fa poquet vam inaugurar el mural del I Dia tant. de la Dona Treballadora, no? Doncs mai millor. Doncs aquest llibre és força interessant. Els dilluns ens estimaran. I és una novel·la emotiva i reveladora. I, què més dir, que té un Premi Nadal del 2021. És una gran recomanació. I ara ens diuen que venen un llibre sobre rodes, bueno, sobre Sí. 4 rodes, no? Un tàndem, Oh, i sí? tant. Tàndem de la Maria Barbal, també Premi Josep Pla, en Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, també un llibre que d'aquestos que aquest Sant Jordi segurament, bueno, molts d'aquestos se'n parlarà perquè és que estan recents sortits quasi bé de les llibreries. Sí, no? està sortit del forn, això. Per tant, és que interessants tots, la Maria Barbal, i tant. I pels que sou una mica més romàntics, que us agrada més la novel·la romàntica, amb molt d'amor també tenim Els 5 continents de l'amor. És un llibre força lleuger, que els que no són grans lectors, que els agraden llegir volum enorme, és una gran recomanació. Molt bé, i per acabar, acabem amb un llibre també reivindicatiu, no Sí. de la dona, sinó també de la situació I tant. política que estem vivint, no? Malgrat tot plegat, no? De la Carme Forcadell, Escrivim el futur amb tinta lila. Amb tinta lila de dona, amb tinta lila de política, amb tinta lila de reivindicació, que també és interessant de llegir, que segurament mentre llegim això, la Sí. situació de les circumstàncies anirà canviant, però Esperem que sigui així. i endavant. Sí, sí. Ostres, doncs Laura, això jo no sé si donaré l'abast en venir a la biblioteca i agafar els llibres i organitzar-me per tenir temps. Sí, la lectura és un momentet. Es Jo- pot trobar un espai. L'espai i el temps i, bueno, i anar agafant, perquè veig que aquí hi ha llibres I per a tant. tothom. I tant, i tant. Doncs, bueno, Maite, moltes gràcies per vindre, per haver vingut a veure aquesta rebella, almenys una persona propera amb aquests temps que corren. Està força bé. I tant. Doncs què ens queda ara, no? Sí. Després de la rebella, demà és el gran dia. I tant! Esteu preparats i preparades? Perquè aquest any serà un Sant Jordi molt proper i molt sentimental, perquè l'any passat no vam poder gaudir d'aquesta festa tan màgica. I us convidem a que aneu a la plaça Catalunya, plaça Generalitat, i gaudiu d'aquest Sant Jordi com sempre ho heu fet. Amb llibres, amb roses, amb poemes, amb bona companyia. Sí, esperem que ens acompanyi el bon temps. I amb tot seguretat, amb també. Amb seguretat, això que no falti. Doncs bé, Laura, gràcies, de veritat això ha sigut un regal. Espero que ara no vingui tothom a la biblioteca a l'hora, perquè Bueno. llavors també haurem de... Haurem de limitar llavors, però no passa res, podeu vindre. I doncs, també desitjar a tothom molt bon Sant Jordi. I Miquel, ara ja ens I falta, tant. no?, una última cançó. El final, el punt culme de la rebella. Exacte, i que passeu molt bon Sant Jordi i bona diada. I tant. Adéu. Adeu. Bueno, ara faré una cançó que es diu Octubre, tot i que estem al mes d'abril, però bueno, també parla d'aquelles coses atemporals, no? Que és l'amor i la voluntat d'estimar i la incapacitat que sentim a vegades, no? De forma simultània per a fer-ho. Te vull i sempre ho faré. Te vull encara que no ho sàpiga fer. Te vull com mai ho he fet. Te vull en dolor i fred. Ahir te'n vas anar deixant la teua olor tatuada al meu cos. L'ànima en un punt, los
somriure esquerdat. Què faré ara jo en les 1000 cançons que he fet de tu i en les promeses que t'has endut? Què faré ara jo en les meues ganes de morir matant i en este sol d'octubre de punt final? Miro enrere dies de revolcons i somnis que ara es desfan mentre llàgrimes de tardor amaren l'oïllit. Què faré ara jo en l'estel que se me'n va anar volant i en este vent de baix que se m'endú? Què faré ara jo en les meues ganes de morir matant i en este sol d'octubre de punt final? Te vull i sempre ho faré. Te vull encara que no ho sàpiga fer. Te vull com mai ho he fet. Te vull en dolor i